La diada d'enguany ha tingut un marcat caràcter patrimonial amb la col·locació de les noves campanes del Santuari Vell, batejada com Ramona, Meritxell i Ventura, rèpliques medievals forjades en bronze amb tècniques tradicionals. A més, Andorra recupera la memòria sonora de Meritxell després de mig segle des de l'incendi de 1972. Durant la celebració, la jornada també ha destacat per la ballada de sardanes, mostrant la vitalitat de les tradicions populars i la participació ciutadana. Els discursos institucionals han abordat temes clau per al país. El síndic general Carles Ensenyat ha destacat la importància de la cohesió social, la continuïtat institucional i l'estabilitat política, recordant que la preservació dels valors d'Andorra requereix constància i compromís. També ha fet referència al debat sobre la despenalització de l'avortament, situant-lo dins del marc de la continuïtat del coprincipat i l'arquitectura institucional del país. El cap de govern Xavier Espot ha confirmat que el projecte de despenalització avança al ritme previst i arribarà al Consell General abans de finals d'any. Ha subratllat que cal trobar un equilibri entre els drets de les dones i el respecte a les institucions, amb un procés pactat amb la Santa Seu. En resum, el Dia de Meritxell 2025 ha combinat patrimoni, tradició i debat polític. Des del toc de les campanes i la ballada de sardanes fins al discurs sobre avortament, cohesió social i continuïtat institucional, la jornada ha reafirmat la memòria històrica i els valors que defineixen Andorra. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.